Bé, benvinguts de nou a aquesta segona part de la xerrada que farem avui. El que farem ara s'anomena, o l'hem titulat amb el nom de Reacciona, Explota. Bé, el nom és eloqüent, farem alguna reacció, poder no farem explotar res, però es tracta una mica d'un joc de paraules, per aquells que estigueu una miqueta més gran. El sentit de les dues paraules és, primera, reaccionar que reaccioneu vosaltres, de fer-vos participar en aquest joc que farem avui aquí, i explotar que exploteu tot allò que teniu a dintre, tot allò que teniu de bo. En primer lloc, posarem una miqueta de sabó, sabó líquid, per entendre's, d'Spyri. A més, aquest experiment té l'avantatge que es pot fer a ull. No cal mesurar les quantitats perquè no ve de variar-lo una miqueta. Per això, normalment ja sabeu que els químics treballem amb bastanta precisió, passem i mesurem tot allò que utilitzem, però en aquest cas diríem que no és necessari. Molt bé, ja m'agrada que vingueu ja. Molt bé. Bé, posarem el peròxid d'hidrogen. I què passa? No passa res. No passa res. El peròxid d'hidrogen no descompon en oxigen i en hidrogen, de moment. Per què? Perquè no hi hem posat un catalitzador. Aquesta reacció, la reacció que veureu a partir d'aquí un moment, està tinguent lloc ara, però està tinguent una velocitat tan petita que pràcticament és inapreciable. Voleu pujar algú de vosaltres aquí, una persona, que m'ajudi? Vols venir? Va, dins. Posa't per aquí darrere. Molt bé, gràcies. Bé, el nostre company el que farà ara aquí serà afegir el catalitzador. El catalitzador, com us he comentat, és iodura de potassi. La iodura de potassi és una sal que d'aspecte s'assembla molt a la sal normal, perquè de fet és una sal igual que el clorur sòdic. Fixeu-vos que el clorur sòdic conté clor i sodi de la mateixa manera que això té ioda i potassi. Per tant, és una sal similar. Bé, pots afegir això aquí dintre, sisplau? Sí, tira-li tot. No cal que corris, Molt bé. Fixeu-vos com la reacció comença a tenir lloc? Què està passant? El que està passant és que l'oxigen que es desprèn per la reacció de descomposició del peròxid d'hidrogen és el responsable de reaccionar amb el sabó i és el que fa l'espuma. Perquè això, de fet, és altra cosa que espuma. No té cap. Espuma i aigua. I aquest vapor d'aquí no és altra cosa que vapor d'aigua, perquè la reacció és una miqueta exotèrmica. Desprèn calor. Fixeu-vos en una cosa que us he dit, que el que s'està produint aquí només és la descomposició de l'aigua, el peròxid d'hidrogen, en oxigen i en aigua. I per tant no hem parlat per res del iodur potàssic. Però en canvi, si no hi haguéssim posat iodur potàssic, això no hauria estat així, aquesta reacció. Hauria estat molt més lenta. El iodur potàssic intervé en la reacció, però no és consumit, perquè intervé però al final se torna a recuperar. Aquesta és la funció del catalitzador. Intervé en la reacció, fa que augmenti la velocitat de la reacció, però no és consumit en la reacció. Un moment, que passejo del meu tens un premi.